El 28 d'octubre és festa doble a Mataró. Per una banda, se celebra l'aniversari del primer tren i per l'altra tenen lloc les festes de Sant Simó a l'ermita marinera que porta el seu nom. Els actes de l'aplec de Sant Simó són molt diversos i inclouen cantades d'havaneres, concerts de música barroca, actuacions infantils, cercaviles de gegants, balls tradicionals i altres activitats. Per fer-ho possible, la parròquia de Sant Simó i Sant Pau compta amb una comissió dedicada en exclusiva a programar els actes i aconseguir cobrir els costos que suposa. I la comissió s'encarrega de muntar els actes. El pressupost busca les atraccions que han de venir, les artistes, i llavors també s'encarrega la part econòmica de fer demanar la subvenció a l'Ajuntament, perquè això val molts calés fer això. I llavors controlem totes les entrades i sortides. Hi ha comerciants que ens aporten, empreses que també ajuden econòmicament, l'Ajuntament també, i llavors els sortejos que es fan allà i així, tot. I s'encarrega d'això. Dissabte, dia de Sant Simó, hi haurà les parades de venda de sabres, el pastís típic de la Diada del Patró. El sabre, com que hi havia pirates que venien a atacar Mataró i venien a robar l'aigua que hi havia al pou de Sant Simó, els pescadors i tota la gent d'allà va crear el sabre per dir, mira, farem un pastís en forma de sabre per celebrar això, que veníem a lluitar contra els pirates que venien a robar a Mataró. Dissabte 28 hi haurà l'actuació dels capgrossos de Mataró i es farà el cercavila de diverses colles geganteres i els tractors de les Incènies. També gospel i havaneres amb el grup Porbó. Diumenge 29, cercavila i balls amb la família Robafaves, l'Àliga i els gegants de Sant Simó. Un altre dels moments destacats serà el tradicional ball de pescadors a càrrec de l'Esbar d'en Saire Diluro.